menja. Vull parlar d'un animal que es diu bernat pescaire. És aquest animal que veieu a la fotografia. És un ocell que porta plomes, que serveix per volar i porta un bec molt llarg i punxa. Té unes potes molt llargues i fines. Li agrada menjar insectes, cucs, peixos i granotes. Li agrada pescar peixos. Fa el niu d'arbre. Passa moltes estones dalt del nuvi. Gràcies.